És només una presentació breu, 10 minutets, d'una revista nova que s'està engegant ara per part de la Societat Catalana de Matemàtiques. Teniu el rètol penjat aquí sota, allà dalt. Es diu Reports at SSM i bueno, us expliquem 5 minutets de com va. Això ha sigut una idea, la idea va néixer directament del Joan, del president de la societat. La va proposar la Junta la va veure molt clara de seguida i la idea se la va fer seva. Es va anomenar un grupet de gent per estudiar el tema i del grup aquest bueno, han sortit els que formaven el primer grup d'editors que bueno, ens han nomenat a la Núria i a mi, ens han colomat a la Núria i a mi, diguem, la posició d'editors en cap d'aquesta primera part de la revista. No? De què va la revista aquesta nova? És una revista de recerca en matemàtiques, amb tots els temes matemàtiques en sentit ampli, revista de recerca com en principi podrien ser moltes altres que hi ha, però amb una peculiaritat molt especial i molt específica, que és que va orientada a treballs d'iniciació, va orientada a estudiants, diguem, els treballs, podríem dir, número zero que pugui fer cada majoria d'estudiants sobre matemàtiques. No? La motivació inicial ha sigut el creixent número de treballs fi de carrera i treballs fi de màster que hi ha degut als nous plans d'estudi a les diverses universitats catalanes. Cada vegada hi ha més estudiants que llegeixen el treball fi de carrera o de màster, llegeixen i com que desgraciadament hi ha poques beques o pocs recursos, diguem, pleguen i se'n van a treballar en una altra cosa. No? Llavors, hi ha alguns d'aquests treballs que simplement són m'he llegit tal article i l'escric en paraules meves, però clar, n'hem detectat una quantitat significativa en què l'estudiant doncs, comença a fer variacions o comença a dir, bueno, aplico aquestes tècniques amb aquest altre cas que aquell article no el feia. Normalment la majoria de casos són poca quantitat de matemàtiques noves per publicar-ho en una revista normal i corrent de les que ja existeixen, però que per altra banda sap greu que això quedi tancat al calaix i es perdi i no es publiqui mai. No? La revista aquesta nova va orientada, diguem, a aquest sector inicial o diguem, pre-recerca, diguem. I per tant el text típic és el d'algú que comenci a produir alguna cosa nova però que no sigui suficient per enviar-ho a una revista normal i corrent, no? Passem. Aquesta és la web que hem començat a engegar. Això penjarà de la web de revistes de l'Institut d'Estudis Catalans i diguem, sí, aquí la idea és posar-ho en marxa ja durant aquest estiu i diguem, els diferents menús de la web hi haurà la forma doncs, de que els estudiants puguin entrar, registrar-se, enviar els seus articles i l'estructura serà el més semblant possible amb una revista de recerca normal i corrent. Diguem, la gent envia, hi ha reports, s'accepta, no s'accepta, etc. Potser explica-t'ho una mica. Sí? Bueno, només dir una miqueta de com funcionarà, quin és el tipus d'article que s'espera. Com ha dit l'Enric, això va adreçat a alumnes amb un treball fi de màster o amb un primer treball en una època de doctorat, no? Perquè no hagin d'esperar doncs, a portar ja a tenir treballs més avançats per tenir la seva primera publicació, no? Però la revista, tot i ser adreçada en aquest col·lectiu, sí que funcionarà exactament igual que una revista normal, en el sentit que ells han de tenir la seva primera experiència de publicació com totes, no? El que esperem són uns articles de més o menys unes 10 pàgines. Aquí l'estudiant ha de fer l'esforç doncs, de resumir el que pot ser un treball extens amb una quantitat limitada. Això no vol dir que després això no pugui ser extès i publicat més endavant en una revista normal, però sí que almenys doncs, és una primera iniciació, no? ha de contenir alguna cosa, però no es descarta que prèvia mòdul citar-ho, no? pugui ser després utilitzat per una publicació
de les que ja sabem que han d'existir potser abans d'acabar la tesi. Està obert a totes les àrees de les matemàtiques, incluïdes les aplicacions i tot el que... No obstant, sí que demanaríem que les matemàtiques juguin un paper important no en l'àrea sinó en l'article. O sigui, que poden ser de qualsevol àrea sempre i quan hi hagi matemàtiques a dintre del treball. Com hem dit, el procés de publicació hauria de ser serà el més semblant possible amb una publicació normal de les que estem acostumats, i això vol dir doncs, que tenim un comitè editorial, que l'alumne sotmetre l'article, que s'escolliran uns referís, i això doncs, passarà per una decisió del comitè d'acceptar-lo o rebutjar-lo, demanar una revisió, etc. etc. La resposta intentarem que sigui ràpida, creiem que perquè això compleixi el seu objectiu no pot estar un any en procés d'avaluació, i per tant s'intentarà reduir a 3-4 mesos la resposta i la publicació automàtica, perquè al ser una revista electrònica i d'accés obert a tothom, doncs no tenim les limitacions que té una revista física, no? Per tant, tot i que tindrà un format paginat i amb nombres i amb volums perquè es pugui referenciar de manera correcta, no deixa de ser una revista electrònica, per tant, en el moment en què això s'accepti i la revisió quedi feta, apareixerà automàticament. Per tant, 3-4 mesos és el que desitjaríem. Quina periodicitat? Un parell de números a l'any. És a dir, els nostres inputs vindran segurament dels treballs que es llegeixin a les universitats, i per tant, creiem que un número cap a finals d'any o gener, febrer, hauria de recollir tots els presentats. Sí, bueno, el primer esperem que sigui gener-febrer 2014, no? O sigui, ara demanaríem que les primeres submissions fossin cap allà al setembre, ens donaríem la tardor per fer la primera tanda de revisions, i el primer número hauria de sortir als voltants de Nadal, potser passat Nadal segurament, no? A partir d'aquí, un parell de números a l'any és el que esperem, però, com hem dit, aniran apareixent segurament d'una manera contínua, no en bloc, però bueno, això encara són detalls per decidir, eh? A veure, com ha dit l'Enric, tenim la sort, bueno, això és el que acabo de comentar ara, però bueno, doncs el Joan va convocar a una sèrie de persones perquè composéssim el primer comitè editorial d'aquesta revista. No? I bueno, doncs el grup que ha quedat és aquest que veieu aquí, molt ben equilibrat, amb gent de totes les universitats, amb gent de totes les àrees. Bueno, els diré perquè molts d'ells estan aquí, altres no. La Marta Casanelles, de l'UPC, que una mica també s'ha intentat cobrir totes les àrees. No es descarta que hi hagi noves incorporacions per cobrir àrees que potser no estan prou representades, però en principi seríem la Marta Casanelles, de l'UPC, que fa geometria algebraica i filogenètica. El Pedro Delicado, també de l'UPC, en l'àrea d'estadística. L'Àlex Aro, de la UB, dels sistemes dinàmics, el David Marín, de la UAB, amb geometria complexa, geometria diferencial, foliacions, etc. En Xavier Massaneda, de la UB, amb anàlisi complexa, en Joaquim Ortega Sardà, de la UB, també amb anàlisi en global, Francesc Parera, de la UAB, àlgebra no commutativa i àlgebra d'operadors, el Julian Feifel, de la Universitat de la UPC, amb geometria discreta, combinatòria, optimització, etc. L'Albert Ruiz, de la UAB, amb topologia, i el Gil Solanes, de la UAB, amb geometria diferencial. Bueno, doncs aquest és l'equip que tenim. Prendrem les decisions de manera conjunta dintre del que es pugui, i amb aquest equip doncs, ens enfrontarem a la primera edició d'aquesta revista, tots amb molta il·lusió, he de dir. Bueno, convidem els estudiants que esteu aquí a difondre-ho amb els vostres companys, a sotmetre els vostres primers treballs. Esperem que la revista faci un bon servei en el vostre col·lectiu, però no serà possible sense l'ajut dels altres. És a dir, aquí demanem a tots els professors, que per favor, i sobre, tant els que porteu treballs d'aquest tipus com els que no, que ens ajudeu amb la difusió. Hem preparat unes quantes coses, com per exemple aquest punt de llibre que us ha ensenyat el Joan, i uns pòsters que podeu agafar-ne tants com vulgueu o tants com creieu que sou capaços de penjar en els vostres departaments, val? Per ajudar-nos a que això es conegui.
Els passadissos són importants, que animeu els vostres estudiants, per favor, i els que no ho són, a que facin això. Jo crec que pot ser molt bo per ells a l'hora de demanar beques, a l'hora de presentar-se a projectes i a l'hora de presentar-se a ells a la societat matemàtica. També dir que això no està restringit als estudiants catalans, tot i que neix com una revista de servei en aquest col·lectiu, però ens encantaria poder extendre això a fora. Per tant, feel free de difondre l'existència i naixement d'aquesta revista a col·legues d'aquí i de fora, del reste de l'Estat i d'altres països també. Els textos evidentment seran en anglès. Segurament farem posar un abstract, un petit abstract en català al principi perquè es noti que és de la societat catalana, però podríem seran articles escrits en anglès com totes les altres revistes, no? Exacte. En principi res més. Ups.